Cada vegada la gent navega més per imatges que per textos, per no haver de llegir. I una de les eines més utilitzades és Google Imatges, el servei que Google va crear l'any 2001. En aquest vídeo el que veurem és com funciona Google Imatges i com, analitzant les imatges, podem treure'n el màxim rendiment. Contràriament al que la gent pensa, de moment Google no és capaç de reconèixer el que apareix dins d'una imatge. Quan realitzem una cerca i ens ofereix uns resultats en imatges, el que Google comprova és el context en el que es troba aquesta imatge, les paraules que l'envolten. El nom del fitxer també el comprova i l'alt, el text alternatiu que hem introduït al pujar la imatge al nostre lloc web. Per entendre millor com funciona aquest servei i com en podem treure profit, l'analitzarem segons l'origen de les imatges que volem que hi apareguin. Imatges creades. Són les que nosaltres mateixos hem creat i hem entrat a Google Imatges a través del nostre lloc web. Si, per exemple, volem que la piscina del nostre establiment quedi ben documentada a Google Imatges, només ens caldrà publicar una pàgina al nostre lloc web dedicada a la piscina, on la paraula piscina aparegui unes quantes vegades, on com a mínim una imatge es digui piscina i on l'alt, el text alternatiu de la imatge, sigui piscina. Les imatges pagades. Són les que tercers han indexat a Google per ordre nostre. Per exemple, les de blogaires, els que estem pagant, o instagramers que hem convidat a casa. Quan realitzem aquest tipus de transacció, caldrà que els expliquem bé que necessitem que les pàgines i les imatges estiguin correctament identificades seguint els criteris que a nosaltres ens interessen. Les imatges guanyades. Aquestes són les que ens interessen més, perquè no ens han costat diners i perquè han estat pujades a la xarxa pels nostres usuaris satisfets, cosa que les fa més creïbles des del punt de vista de tercers. Aquestes imatges poden provenir de llocs web, de comptes d'Instagram, de Pinterest i d'un munt d'altres fonts. En referència a Instagram, comentar que les imatges d'aquest lloc web no s'indexen directament, però sí que s'indexen si l'usuari fa servir alguna eina associada a Instagram, per exemple, Statigram o Instant Gallery. Trobaràs més informació sobre com indexar o desindexar serveis relacionats amb Instagram en aquest enllaç que et mostrem. Per acabar, comentar que les imatges que publiquen els nostres usuaris les podem classificar correctament en una carpeta de Pinterest i llavors aquesta carpeta incrustar-la al nostre lloc web per donar-li més visibilitat. Bé, espero que aquest vídeo us hagi estat d'utilitat i que la propera vegada que veieu Google Imatges penseu una mica més com en podeu treure profit. Ens anem parlant!